Àlex Garzavall és cuiner professional al restaurant El Mirallet de Granollers. Allà hi treballa cada vespre per servir els seus comensals. Aquest migdia, però, ha canviat de cuina, d'ajudants i de clientela. Durant aquest àpat, l'Àlex s'ha convertit en cuiner solidari al xiprer i avui els seus comensals seran els seus usuaris. A taula hi tindran un menú especial. Primer farem unes tallarines a estil oriental, vale? Una miqueta amb verduretes, amb salsa de crema de coco, vale? I curri. I de segon farem un plat més d'aquí, més de la terra, farem uns peus de porc amb naps i trompetes de la mort, vale? Així aprofitem una miqueta de bolet de temporada. Per la gent, que com que és un espai obert a tothom, pues, per la gent que menja halal o que no menja porc, pues, farem un suflé de verduretes, vale? Amb una salseta de ceps, també per aprofitar boleta temporada, i de postres farem una crema catalana, clàssica, clàssica. L'activitat Compartim Cuina, Compartim Taula vol acostar els xefs de la ciutat a la tasca solidària del xiprer. Per això, l'entitat posa a la seva disposició la seva cuina, que està a l'alçada de qualsevol bon restaurant. Home, la veritat és que està molt bé, eh? Vull dir, perquè tinc un exèrcit de voluntàries magnífic, el lloc és ampli, és gran, vull dir, he treballat en cuines que són un terç, una quarta part d'això, vull dir que la veritat és que molt bé, molt bé, molt bé. Per ajudar-lo, l'Àlex compta amb l'equip de cuineres voluntàries del xiprer, que cada setmana cuinen per donar de dinar als usuaris de la Fundació. Jo era cuinera de l'escola Mestre Simonguet, i de Vilanova del Vallès, i feia tallers de cuina, i també feia tallers de cuina a l'escola Vallromana. Aquesta activitat s'emmarca dins de la commemoració del 25è aniversari de la Fundació del xiprer.